Duré de bracet. Vindrà a veure rigorós aquell jorn i jo et pentinaré amb els dits suaument els llargs cabells de blanc puresa que hauran perdut que hauran furtat el tint negre atzavetja, i t'asseuré al balancí del temps que, com passat, ganyolarà amb tu, i et miraré als ulls absents dels records que hauràs perdut pel llarg camí dels dies. I junts festejarem els carrerons on em vas passejar sense cap pressa, aquella infància de dies preciosos i de 1000 somnis brollant riu avall. Repassarem retrats en blanc i negre, cercant instants de color esmunyits entre el raser dels solcs de la pell tova que haurà envellit pel goig de sa mare. Tatuaré el meu bes en aquell front que em va vetllar tants anys les nits d'insomni. Pinzellaré un petó a les mans trèmoles aferrades al meu càlid redós, i et voldré regalar una abraçada d'aquelles tendres que t'abriguin la por dels 1000 dies, de 1000 rostres incògnits a l'esquart d'aquest cos menut i fràgil. A la vora del foc escoltaré aquells explics del que mai va passar i eixugaré les llàgrimes nascudes de les angoixes del que mai va ser. I tu em guaitaràs en la distància d'aquella que vol saber més de mi i de tot aquell camí esborrat com les efímeres petges de sorra. I t'alçaré per fer un ball silent de passes feixugues i escasses, memorant tardes de festa major i mirades fadrines de desig. I jo lloaré el teu encant, xiuxiuejant-te gratacau d'orella, mentre tu m'ofrenaràs una rialla despullant les vergonyes de tants anys. Que et duré de bracet a l'estança on encara viu el meu bres de nounat, i t'ajauré entre els llençols de seda i el cobrellit cirera de diumenge. Mentrestant, t'arrauliràs ja pansida amb l'olor conegut del meu perfum i aclucaràs els ulls enterbolits cercant l'assosser del darrer sospir. I jo t'acaronaré l'entrecella amb un gest delicat com el teu cos, regalant-te un somrís per equipatge. Altrament la tristor em consumeixi. Escortaré el fugir de l'alè en ascensió als teus dies de calma. Vindrà a veure rigorós aquell dia, però et puc jurar, mare, que te'l farem dolcíssim.